Consultori dental Joan Carles Laguna. Especialistes en estètica dental i implantologia immediata. Treballem amb un sistema únic a Vilanova. Senzill, eficaç i molt ràpid. En només una setmana sortiràs de la nostra consulta amb la teva dentadura de ceràmica definitiva. Consultori dental Joan Carles Laguna. Ens trobaràs a l'avinguda de Francesc Macià 59 de Vilanova i la Geltrú. Benvinguts, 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 benvinguts i benvingudes al Picallatres d'avui. Avui ens acompanyen la Neus, la Lídia i el Ventura de l'Escola El Cim, grup B. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Sí, senyor. I aquí a la meva esquerra, la Maria, la Lula i el David de l'Institut de Salut de Calafell, grup A. Un fort aplaudiment per ells. Molt bé. Com esteu? Molt bé. Bé? Heu arribat bé? Tot en ordre? Sí, sí, sí. Vosaltres bé? Contents? Sí. Tranquils? Nerviosos. Sí? No hi ha gaires nervis? Ja arribaran, no patiu. Jo vaig a repartir-vos la vostra vida extra. Aquí va, una, dues i tres. Una, ui, dues i tres. I si esteu preparats i en teniu ganes, comencem. Vinga, nivell 1. Nivell 1, no cal que us expliqui, és el més senzill de tots i en principi l'heu de poder passar sense cap problema, d'acord? Neus, comencem amb tu. Bany. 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 B alta, A, N, Y. Correcte. Maria, taxa. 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 T, A, X, A. He tingut una pausa de sobte. Lídia, joier. Joier. J, O, U, I, R. Incorrecte, aquesta paraula no té cap U. Ai. Joier, no passa res. Calma, calma, calma. Els nervis del començament. La vida extra que se'n va, això sí. Oh, okay. Però nosaltres seguim, cap problema. Lula, ui. Fred. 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 F, R, E, D. Correcte. Ventura. Armar. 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 A, R, M, A, R. Correcte. I David. Paio. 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 P, A, I, O. Molt bé, molt bé. Nivell 1 superadíssim. Passem al nivell 2. Nivell 2, una miqueta més complicat que l'anterior, tampoc gaire més, no passa res, i les paraules aquest cop valen 20 punts. Els verbs són sempre en infinitiu en aquest nivell encara, d'acord? Jo us avisaré quan es comenci a complicar. Neus, trobat. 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 T, R, O, B alta, A, T. Correcte. Maria, militar. M, I, L, I, T, A, R. Correcte. Recordeu que jo dic la paraula dues vegades, vosaltres la repetiu, perquè el jutge s'assabenti segur que la dieu correctament i llavors comenceu, d'acord? Per vosaltres, eh? Lídia, donatiu. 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 D, O, N, A, T, I, U. Correcte. Lula, d'on ve Lula? Lula, doncs el meu nom que és Ludmila, sí? I és el diminutiu de Ludmila. I Ludmila és de... Ludmila és a Croàcia o Sèrbia. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Molt bé, molt maco. Bueno, jo em dic Dafnis, que tampoc és que si vingui d'aquí de Girona, saps? La teva paraula és donatiu. Donatiu. Ai, perdó, endoll. Endoll, ara sí, endoll. Endoll. E, N, D, O, L, L. Correcte. Ventura, fullatge. Fullatge. F, U, L, L, A, T, G, E. Correcte. I David, reveure. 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 R, E, B alta. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu en B baixa i a més has dubtat en veu alta, has fet I això vigila perquè en un altre cas es pot comptar com a penalització. No passa res, vida extra que se'n va. Fins aquí el nivell 2, tranquil·litat. Bé, un aplaudiment per ells que han arribat fins aquí.
Sí? Amb la calma no passa res. Anem a lectura en joc. Lectura en joc. En aquest cas, la lectura en joc és qui ho ha fet. Jo tinc dues preguntes, una per cadascun, i la resposta correcta implica 20 punts que se sumarien al vostre marcador. És una prova que mai restaria punts, d'acord? I mai perdreu vides, ni us expulsaran, ni res. O sigui que arrisqueu-vos perquè no hi ha res a perdre. Comencem amb vosaltres. Qui és l'autor o l'autora de Una mà plena d'estels? 1. Charles Dickens. 2. Rafik Shami. O 3. Jules Verne. Qui és l'autor o l'autora d'Una mà plena d'estels? Charles Dickens, Rafik Shami o Jules Verne? Podeu deliberar en veu alta, que ho sentim, no passa res. Els vostres dubtes, volem sentir les intríngulis. No em fan cas, d'una manera. Vosaltres podeu anar capilant perquè hi ha opció de rebot, si no l'encertessin. Pots repetir, sisplau? Sí, les opcions. El llibre és Una mà plena d'estels, de Charles Dickens, Rafik Shami o Jules Verne. I necessitem la resposta ara mateix. Un, dos o tres, digueu. Charles Dickens. Charles Dickens. Incorrecte. Rebot. Pots repetir? Sí, Charles Dickens, Rafik Shami o Jules Verne. I el llibre és Una mà plena d'estels. Jules Verne. Jules Verne. Incorrecte, o sigui, veig que aquest llibre està molt llegit, us l'heu llegit tots sis. La resposta correcta és el número 2, Rafik Shami. Rafik Shami. Recordeu que llegir ens fa més lliures, és l'eslògan que tenim aquest any aquí, o sigui, és una cosa que... Sí o no? Següent pregunta, va per vosaltres. Qui és l'autor o l'autora de Marina? 1. John Boyne. 2. Carlos Ruiz Zafón. O 3. Stephanie Meyer. Qui és l'autor o l'autora de Marina? John Boyne, Carlos Ruiz Zafón o Stephanie Meyer. Us volem sentir, aviam, què està passant? Què esteu pensant? Quin és el dubte? No sé. Que creiem que és el segon. Sí? Esteu consensuat? Ho teniu clar? Creuen que és el segon, que seria Carlos Ruiz Zafón. Sí? Sí. A veure. Correcte, 25 punts, aplaudiment, que se sumen al vostre marcador. Sí. Molt bé. Nosaltres seguim, si us sembla. Nivell 3. Nivell 3. La cosa comença a fer costa amunt, però encara s'aguanta bé. En aquest cas les paraules valen 30 punts i els verbs encara són en infinitiu, no hi ha, i tampoc hi ha homòfons. D'acord? Som-hi, Neus. Agermanada. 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 A, G, E, R, M, A, D, A. Incorrecte, t'has menjat una síl·laba, la formada per les lletres N i A. T'has menjat na, no passa res, tenim la teva vida extra, que la posem aquí ràpidament. Tranquil·litat. Maria, carregador. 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 C-A-R-R-E-G-A-D-O-R. Correcte. Lídia, diagnòstic. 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 D-I-A-G-N-O amb accent obert, T-I-C. Incorrecte. Després de la O amb accent obert hi va una S que t'has menjat. T'has menjat la S, però anaves molt bé. Em sap molt de greu, t'hem d'acomiadar. Un aplaudiment per la Lídia, si us plau. Ens veiem ara mateix. Ara mateix ens trobem. Lula. Tendència. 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 T-E-N-D. E, amb accent, C, I. Incorrecte. En el cas de la E i la O, has d'especificar com és l'accent, si obert o tancat, i en aquest cas era obert. I després venia una N també, que te l'has menjat, però no passa res. Vida extra que se'n va. I nosaltres seguim. Ventura. Unilingüe. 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 U, N, I, L, I, N, G, U amb dièresis, E. Correcte, molt bé. Sí, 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 sí. I David. Vermellós. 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 B baixa, E, R, M, E, doble L, o amb accent tancat, S. Correcte, molt bé. Molt bé, nois, nivell 3, doncs ens n'anem al següent. Lectura en joc.
Lectura en joc. En aquest cas és de què va? I és la prova del pulsador. Això què vol dir? Jo tinc dues preguntes i vosaltres, el primer que premi el pulsador, serà el primer que respondrà. Amb la qual cosa podeu acumular fins a 50 punts si les encertéssiu les dues, d'acord? Estem a punt? Vale. Som-hi. Com s'anomena la germana d'Anna Frank, segons el diari d'Anna Frank? 1. Margot Frank. 2. Àngela Frank. 3. Lisa Frank. Com s'anomena, veig que aquest també ens l'hem llegit molt, el diari d'Anna Frank, la germana d'Anna Frank en el llibre El diari d'Anna Frank. Margot Frank, Àngela Frank o Lisa Frank? Som-hi, aviam. Margot Frank. Margot Frank. Per què? Perquè ens sona d'haver-lo llegit. Perquè us sona d'haver-lo llegit un dia, fa anys. La resposta és correcta. Molt bé, un aplaudiment per ell, sisplau. 25 punts.